Hola, el meu nom és Dido i la noia que veieu a la pantalla es diu Nora. La Nora tenia 2 anys quan em va crear el seu subconscient i des de llavors jo sóc la responsable de guiar-la a prendre decisions. Al principi era algo molt fàcil, decidir si volíem anar al parc o decidir si ens agradava la verdura, però a mesura que es va anar fent gran, les decisions eren molt més complicades. I una d'elles va tenir lloc el dia 10 de gener del 2023, quan va rebre aquesta trucada. Aquell dia, ella estava comprant decoració pel nou pis. Feia 2 dies que vivia amb la seva parella. La seva història d'amor al principi va començar a ser una relació a distància i quan per fi van aconseguir estar juntes a la mateixa ciutat, aquesta trucada va canviar tots els plans. La Nora sempre ha volgut ser actriu. Per això durant molts anys va estar treballant en molts projectes, però mai apareixia aquell projecte que sempre esperes que et canvi completament la vida. El seu representant la va trucar un diumenge pel matí i li va dir que l'havien seleccionat com a personatge principal per una sèrie, però a l'estranger. Ara entendreu que la meva feina, després de la notícia, va ser molt dura. L'amor o la feina que sempre has desitjat? A vegades un pensa, això no em passarà mai, o això només li passa a la gent que té sort. Doncs deixeu-me dir-vos que tot pot passar, però mai de la manera que esperem. És algo que tothom diu, però és la veritat. Després de la trucada, el que li vaig dir és que escoltés el que realment sentia i que, sobretot, confiés en ella. I també li vaig dir que a vegades la decisió que més ens fa por és la que ens fa volar més amunt.